Primera victòria de la temporada per al Rec amb les Arcaldes, que es va imposar dissabte per 4-3 al Club Patí Vilafranca, al pavelló de la Torre Roja. Els d'Eduard Candami no van tenir precisament un partit plàcid i van haver de remar en tot moment per evitar que els vilafranquins entressin de ple en la lluita per la victòria. De fet, va ser el Vilafranca qui es va avançar al marcador al 8 de la primera amb el gol d'Arnau Ribas. Els de Candami es van abocar a l'atac en busca de l'empat, que arribaria al minut 14 amb la diana de Marc González. Abans del descans encara hi hauria temps per dos gols més. El 2-1 de Roger Preses a 4,5 pel descans. I l'empat a 2 de Manuel Necky, gairebé sobre la botzina. Penso que ha sigut una victòria treballada, hem estat tot el partit remant. Jo penso que hem sigut en línies generals superiors, però al no poder-nos anar a dos gols, el Vilafranca doncs, ha sabut estar viu, no?, dintre del partit. Estaven sempre a un gol, a un gol, a un gol, i bé, no ho hem pogut acabar de trencar. Bé, acabem amb 4-3, ells han tret el cinquè jugador i bé, hockey lliga és molt complicat. Si no trenques el partit quan toca, doncs s'ha de patir. L'equip ha treballat tot junt, hem patit, l'hem treballat i al final aquests tres punts doncs, tenen un molt bon regust i molt importants. A la segona part, el domini continuaria sent calderí, però el 3-2 no arribaria fins a 12 minuts pel xiulet final. De nou, Marc González tornava a avançar els calderins enmig del deliri de la Torre Roja, que veia com aquest gol feia justícia al domini i a les ocasions del Rec amb les Arcaldes. La victòria, però, encara estava lluny. I més després del gol d'Arnau Ribas, de falta directa que empatava i tirava per terra tot el treball fet pels calderins. Lluny de baixar els braços, els de Candami van continuar remant i a 3 minuts pel final, el gol de Marc González, hat-trick i jugador del partit, sentenciava un Vilafranca que sempre va estar en la lluita pels 3 punts. Bueno, jo crec que segurament hem patit més del que ens mereixíem. O sigui, al final hem jugat molt bé, hem tingut molt la pilota, la primera part sobretot hem tingut moltes ocasions, tal. Segurament hem fet errors que no hem de cometre, però tampoc mereixíem anar 2-2 empatant, ni que a falta de 6 minuts ens posessin 3-3, tal. Al final crec que l'equip està creixent, que cada cop estem jugant millor, però sí, és veritat que hem de deixar de cometre aquestes errades i al final ficar la pilota dins, perquè hem tingut ocasions de sobres per anar més tranquils, sobretot a la primera part. Una victòria fonamental pel Rec amb les Arcaldes, que suma 2 partits sense perdre, agafa aire a la taula i li permet afrontar la propera visita a la pista del Finques Prats Lleida amb més optimisme.